Hola Sapienciers! Estem preparats per a una nova edició dels Premis Sapiència. Com ja sabeu, busquem el talent investigador entre els joves estudiants de la Comunitat Valenciana. Repartirem 70.500 euros en premis. Sí, heu sentit bé, 70.500. A més de quart de l'ESO i batxillerat, els estudiants de cicle formatiu de grau mitjà també podreu participar. Voleu saber com? Doncs esteu atents, que és molt senzill. En la nostra pàgina web sapienciapremis.es teniu tota la informació necessària per a formalitzar la vostra candidatura. Busquem projectes d'investigació de 5 àrees temàtiques: arts i humanitats, ciències de la terra i de la vida, ciències socials i jurídiques, física, química i matemàtiques i tecnologia i enginyeria. Si voleu participar, heu de formalitzar la vostra preinscripció i començar a treballar en els vostres projectes, que haureu de plasmar en una memòria i en un vídeo de presentació. Tot ha d'estar preparat en els terminis indicats. Durant el procés no estareu sols. A més del suport dels vostres tutors, estarem a la vostra disposició per resoldre tots els dubtes que us vagin sorgint. Estigueu atents perquè us anirem informant a través dels nostres canals de comunicació. Una vegada hàgiu formalitzat les vostres candidatures, tindreu l'opció de presentar els vostres projectes davant els membres del jurat d'experts. Aquestes exposicions orals es realitzen als campus universitaris d'Alacant, València i Castelló. Allí tindreu l'oportunitat de lluir-vos i demostrar que el vostre projecte mereix ser un dels 30 finalistes. I si ho aconseguiu, vos esperem al Congrés Sapiència, la nostra gran festa final on coneixerem la distribució dels 34 premis que us tenim preparats. No em digueu que no es renta el pla. Al cap i a la fi, la investigació és un procés extraordinari, una carrera de fons per a transformar les vostres idees en projectes reals que generen nou coneixement i solucionen els nostres reptes socials. Sapienciers, us estem esperant!